En un primer moment va ser un llibre sobretot allò que es perd, allò que s'esfuma. Però també es tractava d'envestir una de les apetències contemporànies, la tentació de desaparèixer, des de múltiples perspectives. El conte va ser el mecanisme que proporcionava la mirada polièdrica, la intermitència necessària. Era una forma de refrescar-se en la pèrdua, el retir, l'escapada, l'eclipsi, l'escamoteig o la metamorfosi. L'ànsia de ser un altre. Tot això també va incloure el camuflatge, l'espectralitat, el fet de desbordar-se, la fuga, el despreniment identitari. La possibilitat d'esquivar la centralitat del jo, el poder, les censures, sobretot la pròpia. Esquivar-se, delegar-se, en el marc de les sobreexposicions contemporànies i les seves complexitats. I això sense deixar de banda la desaparició forçada, l'abandó i tot quan queda fora de l'enquadrament, sobretot l'exili, en totes les seves dimensions. Tampoc quedava al marge que en un món obsedit per esdevenir un mateix, pel capital de visibilitat i altres imperatius del present des del canvi de segle, hi hagués la tentació permanent de la fuita, del replegament sobre si mateix i la desaparició com a forma d'insubordinar-se. Ara llegesc el llibre en un marc una mica diferent, en l'accés de la sobreexposició permanent, davant els múltiples dispositius de localització i davant el control de tota mena de traça. Fer-se fonedís és una mena de miracle i es confon amb la discreció. Sempre però amb l'ànsia de fer preguntes sobre aquesta passió per l'absència que ens acorrala.